Marc Pastor, bon dia. Molt bon dia. Ja tenim aquí al Marc quan falten 17 minuts perquè sigui la una. Per tant, penseu si teniu alguna història xula per explicar-nos, perquè al Memory Call el que fem és passar trucades de gent que ens explica històries increïbles. I ens és igual si són certes o són inventades. Què és l'important al Memory Call? Que enganyeu el Marc. És a dir, si són certes, ell ha de creure que són inventades. Sigueu espavilats amb això. O sigui, no ho expliqueu tot fil per randa, perquè aleshores ell veu que és cert. Dubteu, no sé, hi ha estratègies per enganyar. I si són inventades, doncs a l'inrevés, ell ha de creure que són certes. Si teniu alguna història xula per explicar-nos, 902-47700, i a veure què passa amb el Marc. Que sapigueu que si l'aconseguiu enganyar, entrareu en el sorteig d'un premi que s'ha d'explicar bé. És una entrada doble per fer una visita guiada, una xerrada i un sopar al Palau Requesens de Barcelona, que no sé si el coneixeu. És un palau privat que està just a tocar de la muralla de Barcelona, al darrere de l'Ajuntament, doncs allà. I és la seu de la Reial Acadèmia de les Bones Lletres. És un lloc molt especial. El que fareu és anar-hi un divendres, o sigui, o un dissabte, perquè són els dies en què es fan aquestes visites, sopareu i després us acompanyaran pel barri gòtic i us explicaran històries de la zona. És xulo, eh? Molt. Perdona, o sigui, sopar amb la visita, etc, etc. En fi, aquest és el premi. 902-47700. Si voleu també un mail i ens poseu aquí el telèfon i ens posarem en contacte amb vosaltres. I com sempre, aquesta secció que fa el Marc Pastor, que recordeu que és autor de novel·les com Montecristo, La mala dona i L'any de la plaga, comença ella explicant la seva pròpia història. A veure avui de què va. Doncs avui parlarem una mica de Montecristo, perquè saps que quan escric novel·les, les coses que imagino acaben passant? Vols dir? Sí. Espero que L'any de la plaga no passi, eh? L'any de la plaga va passar. Però bueno, això ho explicaré un altre dia. Ara Montecristo. Posem-nos en situació. Ja et vaig explicar la primera vegada que vaig venir aquí que a mi m'agrada molt quan viatjo anar a visitar llibreries i botigues de discos per comprar llibres i discos del país on vaig, no? Doncs en Montecristo el que va passar és que quan estava escrivint, Montecristo és una novel·la d'uns republicans que s'escapen d'Espanya a l'any 39 i van a raure al camp de Mauthausen, val? I passa a cavall entre Berlín, París, Aquisgrà, per tota Europa, per l'Europa del Reich nazi. Doncs a Montecristo hi ha un personatge que es diu Walter Stein, que és un espia real, era un conseller de Hitler que va anar a Anglaterra a ajudar els anglesos. I en aquest personatge jo vaig decidir que en una escena estaria llegint una novel·la. El vaig ficar a Hyde Park llegint una novel·la i vaig pensar, què pot llegir? Vaig dir, doncs com que és alemany, llegirà el Faust d'aquest. I la novel·la que em va venir al cap, el Faust de Goethe, era una edició molt especial, no? Tenia les tapes blaves, les lletres daurades, les pàgines també, el cantell de les pàgines eren daurats. Això t'ho vas inventar. Sí, això ho tenia jo imaginat, i de fet està a la novel·la existeix. Després hi ha més coses en aquesta novel·la, que després sí que vaig treure. Per exemple, hi ha un personatge jueu al camp de Mauthausen que es deia Moses, que el vaig treure, era el que es deia una mica de Ciceró, el vaig treure perquè s'allargava massa la novel·la, però hi havia un personatge que treballava a una llibreria, la llibreria de les Abesses, que està a Montmartre, i era una espècie de tapadera per la resistència. Hi havia cosetes d'aquestes, molt tipus Segona Guerra Mundial. Doncs fa uns anys van decidir anar a París a veure si m'equivocava molt amb el que havia descrit. Ara deixaríem això sonant un rato, eh? Que sí. Home, fantàstica. Doncs vam anar a París i vam anar directes a la llibreria de les Abesses, que jo tenia molta curiositat. L'havia trobat per internet, quan l'havia escrit a Montecristo, i volia veure-la. I és la típica llibreria, saps, Top Secret, quan surt el sí. Peter Cushing amb la lupa als ulls? És aquesta llibreria molt, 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 molt gran, que has de pujar amb escales a les prestatgeries. Doncs vaig estar allà mirant Les Miserables, del Víctor Hugo, teníem diferents volums. No vaig trobar res que m'interessés, realment. No. El que vaig trobar que m'interessava era massa car, així que no vaig comprar res. I quan sortim d'aquesta llibreria, just al davant hi havia una llibreria més petiteta. Molt petiteta, llibreria de vell, no tenia tant de glamour com la llibreria de les Abesses, però vaig tenir una espècie d'intuïció. Vaig dir... Entrem. Entrem. Vam entrar a dintre, era molt allargada, i vaig anar directe cap al fons, perquè hi havia una espècie d'expositors, i jo tenia la intuïció que el que jo buscava estava al fons. De fet, a mesura que m'hi apropava, vaig veure
un llibre amb les tapes blaves. I vaig dir, aquest llibre a mi em sona. M'apropo i veig que aquest llibre de tapes blaves és el Faust d'aquest. Dic, calla, que això és com el llibre que jo he descrit. Però tu quan l'havies descrit sabies que hi havia una edició amb tapa blava? No. Era fruit de la teva imaginació. O sigui, m'havia arribat a mi per la inspiració, pel que fos. Ai, perdó, que estic aquí movent les mans i ja estava la càmera del Víctor aquí darrere el meu cap i li he tapat tota la perspectiva. Sí, jo tenia que... Havia tingut aquella imatge quan escrivia i la tenia just davant i li vaig dir a l'Eva, li vaig dir, Eva, que aquest és el llibre que jo he descrit. I, de fet, vaig agafar el llibre i quan l'obro, que em trobo que a la primera pàgina, en alemany, hi havia algunes lletres que no acabava d'entendre, però en alemany ficava a Aachen, que és a Aquisgrà, 1939, i firmat, el nom era Moses, no entenc el nom. O sigui, coincidia la ciutat, el nom d'un dels personatges i l'any de la novel·la. Evidentment, vaig comprar aquesta... Hombre! Vaig comprar... I tant, que el vas el comprar. El Faust, i ara és un tresor de la meva biblioteca. De vegades aquestes... A veure... No sé si s'ho he inventat, perquè aquest home té molta imaginació, això també ho sabem. Però de vegades aquestes casualitats succeeixen, eh? Coses increïbles que dius, no, és que no pot ser. I passa. Serendípies. Serendípies, se'n diuen. Hi ha gent que diu que les casualitats no existeixen. De fet, d'aquí unes setmanes presentarem un llibre que parla justament d'això, que ha escrit el Pedro Palau Pons. Doncs bé, hem obert una entrada al Facebook on podeu votar si creieu que és certa o és falsa la història del Marc, i com sempre, quan acabi avui el Memory Call, descobrirem la veritat. A veure què acaba passant finalment. La Marta i jo encara no ens mullem, o què? Tu et vols mullar? Després, no? O què? Potser després, no? Sí, no? Va. Al final de tot. Vinga, va, després, sí. Ara parlem amb els nostres oients a veure quines històries ens expliquen avui. David, bon dia. Bon dia. Què tal? Des d'on es truques, David? Doncs de Lleida us truco. De Lleida, molt bé. Saps que tens 2 minuts per explicar la teva història, oi? Vale, no els puc cronometrar mentalment, però si veieu... No, però més o menys, més o menys. Tu, a veure, vale. Tindràs temps, eh? Però per centrar-nos una miqueta, de què va aquesta història que ens vols explicar? Doncs un viatge que vaig fer... Sí? ...amb els meus pares quan era un nen... Sí? ...ja ens van detindre per espies. Caram, tu! Aquesta sí que és bona. Per tant, què? Música una mica d'aventures? Sí, o d'acció... D'acció. D'acció, música d'acció. Doncs vinga, som-hi. Quan vulguis, David. Tan senzill com quan tenia aproximadament uns 10 anys, que algú devia ser l'any 77-78, els meus pares, que eren molt hipilòncios, se'ls va ficar al cap anar-se'n a Turquia a comprar estores i a comprar joieria, per després tornar a vindre a Barcelona i vendre-les de nou. Molt bé, espavilats. Un altre matrimoni i amb un 2 cavalls decidim anar des de Barcelona fins a Turquia, sense conèixer ninguna autovia, ni autopista, ni carretera, ni hotel, ni res, a l'aventura. Jo, amb 10 anys, la meva germana, amb 5 o 6 anys, devia tindre, i un altre matrimoni amb 2 fills iguals que nosaltres, val? Sí. Vinga, amb un 2 cavalls i l'altre cotxe era un 127. Déu-n'hi-do la pallissa, eh? Sí, vam fer uns 8.000 i pico quilòmetres. Bueno, d'anada parem a Belgrat, la capital de Iugoslàvia. Sí. I de cop i volta parem amb una benzinera i surt tot de policia, comença a sortir tot de policia, per tot arreu i ens detenen. Ai, mare. Demanen els passaports als meus pares i l'altre matrimoni i desapareixen. I ens deixen deixats, ens deixen tirats allà a la benzinera sense passaports. Ah, però i al cap de 5 hores... Sí, no, on van anar? O sigui, van desaparèixer? O sigui, se'n van anar? Sí, la policia ve amb els passaports, se'n van, deixen un cotxe de policia allà de retén perquè no es belluguessin i desapareixen. I al cap de 5 hores tornen a vindre. Interroguen el meu pare, en aquella època el meu pare només parlava francès, i la meva mare també, ve una intèrpreta que parlava francès, i els interroguen i de més, i em diuen que ens acusen d'espionatge als meus pares, perquè per comunicar-se entre un cotxe i un altre cotxe portàvem uns walkie-talkies que el meu pare havia comprat, i això era que ens acusaven d'espies. El meu pare explica que no, que era uns walkie-talkies que havíem comprat precisament a Andorra, que era per comunicar entre cotxe i cotxe, que no, que... I això que el meu pare, en aquella època, era militant del PSUC. Sí. Treu el carnet del Partit Comunista del PSUC. Sí. I el que tot havia sigut cares rares i tal, comencen a ser abraçades a nosaltres, els nens. Camarada! Covaris! Sí. Meus pares... I tot es va solucionar. Ja no es van dir que la ràdio que portàvem era una ràdio que tenia 3 canals, però que si haguessin tingut 5 i érem espies...
però va ser així. Caram, tu, una història realment fantàstica. Genial. I mira, just s'acaba el temps ara, David, vull dir que has aprofitat perfectament bé els teus 2 minuts. Ja tenim aquí el gong. Ara el que sabrem és si el Marc et vol fer alguna pregunta. Molt bé. Tens alguna pregunta no, o directe? No en tinc cap, vaig directe. I què, tu creus? Jo crec que és certa aquesta història. Tu creus que és certa? Jo sí. M'agradaria que fos certa. David, és certa o és falsa? És certa com que estic parlant amb vosaltres. Oh. No enganyes. No guanyes. No has enganyat. No. Però la història realment és genial. Ens ha encantat escoltar-la. És de pel·lícula. És de pel·lícula total. A més, ho trobo tan sort. O sigui, em fa molta gràcia les walkies entre vosaltres. Sí, sí. I pensa que aquesta és una de les anècdotes que et puc explicar d'aquest viatge, perquè ara imagineu-vos a l'any 77 els meus pares, que eren uns hipilòncios, fins a Turquia amb un 2 cavalls. És boníssim. Pensa que ens van passar de coses i aquesta és una de les coses que ens van passar. Has d'escriure-ho, això. No té una pel·lícula, no, té una sèrie. Clar, això ho has d'escriure, de veritat, perquè és una experiència molt única. O sigui, a veure, això us ha passat a vosaltres, no crec que li hagi passat a gaire gent. Doncs, David, moltes gràcies. Gràcies, eh? I un altre dia has de dubtar en algun moment o així per enganyar-lo, perquè si no el Marc és un espavilat. No tenir-ho tan clar. Sí, sí, vinga. Gràcies, David, un petó. Adéu-siau, adéu. En fi, el David no ha enganyat el Marc, per tant no li podem donar número pel sorteig. A veure què passa amb la Maite. Maite. Hola, molt bon dia. Què tal, Maite? Des d'on es truques? Truco de Barcelona. Sí. De Barcelona, molt bé. Vinga, per centrar la teva història. Doncs aquesta història, fent al·lusió a la noia que ha parlat abans, que no li agradaven els càmpings, està inspirada en un càmping. Està inspirada en un càmping. Sí, és un càmping, un estiu, una colla de nens entre 7, 8, 12 anys, que, bueno, ja estan farts de jugar a lo típic que juguen als càmpings. Vinga, i prou, fins aquí està centrat. Càmping i nens, sí, que estan cansats ja dels jocs de sempre. Sí, llavors hi ha una casa... Un moment, espera, abans d'arrencar, et posarem una música per il·lustrar donar-te una mica d'ànims. Quin tipus de música vols? Doncs, no sé, d'aventures. D'aventures? Vinga, doncs música d'aventures i tens 2 minuts per explicar-ho. Va, endavant. Va, molt bé. Doncs els nens rumien a veure què poden fer per divertir-se. N'hi ha una casa que està fora del càmping, a la muntanya, que diuen que hi ha una llegenda que està abandonada i volen anar a veure la casa perquè comenten de que allí feien jocs satànics, en fi, coses de nens. Sí. I es presenten allà. Però sembla ser de que el dia anterior havia anat una altra colla de nens que era una mica més grans i els amos que vivien per allà estaven pendents, no?, per si tornaven els grans. Però van anar els petits fent una mica de còpia del que havien fet. Aquests nens, que és que tu els coneixes, o sigui, aquesta història que ens expliques... Sí, diguem que sí, que els coneixo. Els coneixes? Sí, diguem que sí. I llavors, van entrar a la caixa per les finestres, que estaven apuntalades i tal i que qual, i van agafar uns dibuixos que estaven pintats així en coses una mica, irritats, satàniques. Sí. El cas és que els van enxampar. I els amos van sortir darrere dels nens, els nens van escapar de la casa com podien, pels prados, a les vaques, els gossos dels amos darrere dels nens. Sí. Un dels amos va enganxar un dels nens i li va fer una esgarrapada en el coll. En fi, els nens van venir al càmping, els van explicar això com si hagués sigut una història i, no va passar res més. L'endemà els aixequem, això va ser una tarda, crec que era. L'endemà ens aixequem d'hora perquè els pares teníem que jugar a la petanca, com els típics dels campis, i es va presentar la policia reclamant els nens. Els nens, al principi, van anar tots a explicar la història com una aventura dels 5, saps, les aventures aquestes dels llibres, però clar, els va quedar cara de poma agra quan els van dir que tenien d'anar a comissaria a declarar. Nens, imagina't, de 8, 9, 10, 12 anys. Clar, eren petits. I per què havien de declarar? Perquè els amos de la casa van dir que tenien llibres i coses importants allà i que els nens l'havien robat. Ah, els van acusar de robatori, diríem, Sí, sí. I doncs, fins i tot, un dels nens, que era el més gran, poder tenir 12 fins anys... Fins aquí no pots continuar. Pues ja està. Aquesta és la història, no? Ja hem seguit força la trama, Maite. Déu-n'hi-do. Què? Tens preguntes? Maite, quin any va ser això? Ostres, a veure, com et diria, potser fa 10 anys. Fa uns 10 anys, aproximadament. Sí. 2002. Perdona? El 2002, més o menys. Ostres, no sé, sí, potser del 2002. Més o menys, 2002, 2004, no ho sé. Molt bé. Te la creus o no te la creus? La història està situada en aquella època. Molt bé. Et creus que la història de la Maite és certa o és falsa? Jo ho sento, Maite, però no me la crec. Tu creus que és falsa? Jo crec que és falsa. Maite, és certa o és falsa aquesta història? És certa.
És certa. És certa, certa. Fins i tot un nen va anar a judici. És que, ostres, Déu-n'hi-do. A judici va anar amb 12 anys. Als de 12 anys, com que estava fora de l'edat de no sé què, i el pare, per no tenir d'entrar, va tenir de pagar al pare d'aquest nen el que havia culpat. Però si els nens abans de 13 anys són inimputables. No, però es veu que el que tenia 12, que ara no me'n recordo si tenia 12 o 13, sé que sí. Era l'únic que era gran. Els altres van arxivar la causa perquè van considerar que eren nens petits, però aquell va anar per una altra via, diguem. Ja. O sigui, saps? I crec que tenia 12 anys, eh? Bueno, fins i tot el pare va anar a jutge, el que passa que no... El jutge, o sigui, no, mentira. Els advocats van pactar i abans d'entrar a juici, el pare d'aquest nen li va pagar amb l'amo aquest que va reclamar que li havien robat unes enciclopèdies. Caram. Sí, doncs, sí, va ser una història, bueno, els nens que ara un recorda, i ara una de les protagonistes era la meva filla. Ah, però tu, clar, quan t'hem preguntat... Quan jo li he dit que coneixies els nens, diguem que sí, diu. Home, clar. Eren tots amics del càmping, eren els fills dels meus amics. Mare meva. Que fins i tot ara encara fent càmping, eren a la vall de Camprodon. Doncs ho has fet molt bé perquè has enganyat totalment al Marc i, per tant, directament ja et dic, perquè ja se'ns acaba el temps, que t'emportes aquesta visita guiada, la xerrada i el sopar al Palau Requesens de Barcelona. Moltes felicitats, Maite. Ja en trucareu, no? Una abraçada, sí, et trucarem per explicar-t'ho, d'acord? Vale, merci, Un petó, adeu-siau. Què diu la gent sobre la història del Marc avui? Doncs hi ha 5 persones que diuen que és certa i només 2 que diuen que és falsa. Tu què dius, que és certa o és falsa? Jo crec que és certa, jo me la crec. Tu jo no? Jo dic que és falsa, per portar-te la contrària. No, ja és això. Sí. Aleshores, Marta, digues que sí, és certa o falsa. Mira. És certa! Ostres, has portat el llibre! Mira la primera pàgina. Realment, Moses... Quina passada. Sí. Increïble, gràcies, Marc. Res. És la 1.